Veïna Carmeta. Digue'm. Vostè sap on trobar plantes i arrels per fer un beuratge poderós? Sí, però és molt perillós. Està al cim de la muntanya més alta. I vostè em podria ajudar perquè de veritat que li agrairia tota la vida. Esclar, però amb una condició. M'hauràs d'ajudar a curar la meva filla. D'acord. Adéu. Uf, quin camí més llarg. Mira, aquestes plantes ens serviran. Anem cap aquí. Brangieta, vine un moment. Ja vaig. Tinc una missió molt important per tu. Estic fent un breuatge poderós i li has de donar a la meva filla Isolda. Però això no és molt arriscat. On ho he de donar? No et preocupis, només li has d'anar al País del Rei Mag i donar-me el meu breuatge a la meva filla Isolda. Tinc por, però ho faré. Brangieta, porta'm alguna a beure i posa música. Ja vaig, senyora. Aquí tens, senyora, la seva. Tal és la seva virtut que els que veuran plegats s'estimaran en tots els sentits i amb tot el pensament per sempre més en la vida i en la mort.